s'estan fent obres de millora a l'entorn de l'escola de les Aigües al Baix Guinardó. Els treballs consisteixen en crear un paviment elevat per donar continuïtat a la vorera al carrer de Tatzdira amb Sardenya, per facilitar l'accés a l'escola, augmentar l'espai de trobada i millorar la seguretat viària. També es crearà un camí de jocs per unir l'escola de les Aigües amb l'Institut Teresa Pàmies. La superfície d'actuació és de 1.600 metres quadrats i s'emmarca dins el programa Protegim les escoles. Mentre durin els treballs, que es preveu que finalitzin al desembre, queda tallat el pas de vehicles al carrer de Tatzdira, entre Marina i Sardenya.